Bona tarda, nois. Sóc el Guillem Tost, l'entrenador de prebenjamí, Benjamí i Mainada del Patronat de Futbol. Com us he dit, bueno, ja, que hagueu vist l'altre vídeo ja ens coneixeu, el Pol i a mi, som els que fem el vídeo del futbol del Patronat. I estem aquí un dia més, i avui treballarem la coordinació en l'espai que sigui possible, amb el material que sigui possible, perquè, bueno, com explicarem posteriorment, la coordinació és un aspecte molt, molt important en el futbol i gairebé en tots els esports col·lectius i individuals. La sessió consistirà això, bueno, aquesta petita part, presentació, amb un aspecte, com sempre, més teòric, en el qual explicarem la coordinació a fons, per què serveix, com es pot entrenar, millorar, i bàsicament l'important que és. I per últim farem una sessió, la sessió pràctica, lògicament, en el qual farem alguns exercicis amb, com hem dit, material que tinguem per casa, i intentarem simular exercicis que es puguin fer dins del camp de futbol, aquí en un espai reduït, intentar treure el màxim profit d'aquestes activitats, i esperar que us agradin, i si es treballen i es fan correctament es pot treure molt, molt bones conclusions. Comencem, doncs. La coordinació en el futbol és una eina molt, molt important, com altres esports col·lectius. A part d'una gran tècnica específica i una preparació física, hi ha altres aspectes a destacar en el futbol, com és la necessitat d'una bona coordinació. És un element constructiu del rendiment a l'hora d'optimitzar el comportament en la competició i millorar la qualitat del regat. Qualsevol edat és bona per treballar la coordinació, però com més jove i més practiqui millor, ja que en aquestes edats joves és quan més s'aprèn i més fàcil és aprendre. Si aconseguim tenir una millor coordinació, augmentarem el rendiment físic i reduirem el consum energètic, de manera que aconseguirem optimitzar l'esforç fet en els entrenaments i partits. És a dir, traurem una gran eficàcia i eficiència del nostre rendiment. Bé, doncs, quan parlem de coordinació hem de fer referència a diferents paràmetres que tenim com a producte final l'eficàcia motora, com hem dit anteriorment, imprescindible per complir amb els objectius de cada moviment. Són diferents moviments que fem servir durant el partit, ja pot ser com el regat, el passe control, fer dues accions a la vegada. En destacarem alguns. Per exemple, la precisió en els moviments, com dèiem, és com fer un regat, un centre o un refús. Has de tenir una mínima coordinació en el mirar la pilota i justament coordinar o el salt o el despeje. També la rapidesa en la presa de decisions i execució per evitar donar temps al rival. Molt important aquest comentari, ja que el rival t'has d'anticipar a ell, ja que si et guanya la posició, doncs estàs perdut. L'economia en la despesa per optimitzar l'energia muscular i nerviosa, el que parlàvem abans, que en el qual tu et fas, no et cansaràs tant i trauràs millor rendiment dels teus físic i tècnic, i al llarg del partit ho es notarà, i al final del partit, quan els altres poden estar més cansats, tu pots estar una mica millor físicament que els altres. I per últim, l'harmonia per executar les accions, accions musculars necessàries en l'exercici. Bueno, com podeu comprovar aquí, estan separats, sí, és un pal d'escombra i un pal d'un recollidor, i bueno, és el que teníem per casa. Farem servir aquest material com a material de suport per realitzar les activitats, algunes activitats, després introduirem un altre material i anirem fent. Intentarem fer també una
un exercici, bueno, un exercici de progressió, una sessió en progressió de menys dificultat a més i també de menys intensitat a més. Doncs ara us explicaré de què va el primer exercici. Comencem. Cal dir també que és molt important que sobretot en la realització dels exercicis és imprescindible no tocar la barra o bueno, els dos pals en aquest cas en la realització dels exercicis i repetir també tantes vegades com sigui necessari l'exercici tant sigui a poc o el més ràpid per una bona coordinació. Val més fer-ho a poc i que et surti bé, que si no ràpid i malament. Vale, comencem amb l'exercici. Sí, amb l'exercici. Cama aixecada, braç contrari aixecat. Sí, comencem a poc. Sí. Gran volta. Fixeu-vos bé que sempre és molt important aixecar braç i cama en contrari, sí? Va. Doncs ara farem el mateix, però amb velocitat, sí? Aixecant, però amb velocitat. Llavors ara. Aquí una volta també. Com podem veure si ho estem fent bé o no? Doncs ho farem al mig, sí? Ho estic fent bé? Sí, braç i cama en contrari. Farem el mateix, però enrere, sí? Primer pas, lent. Aquí és una volta. Farem el mateix, però ràpid, sí? Canvi, llibre aixecat, mirant enrere. Seguim el vídeo, ara serà de forma horitzontal. Jo em posaré mirant cap allà, sí? Primera cama esquerra endavant, dreta endavant, enrere. I torno amb un sol. Bé, doncs ara farem el mateix, però amb més velocitat, sí? El que he fet abans, però més ràpid. Mirem cap allà, o mirem cap allà, com vulgueu. Sí? Comencem. Vale, anem pujant de dificultat i intensitat. Sí, el següent serà exercici. Una cama endavant, l'altra endarrere, no pot tocar la barra, sí, mans, sortir el colina, comencem, alce, amb salt, sí? Aquí. I tornem a donar volta, sí? Ara farem l'exercici anterior que hem fet, però de forma ràpida, sí? Recordeu-vos sempre de la coordinació, mà i peu, sí? El giro, sí? Vale.
especificitat consisteix en la coordinació d'un sol peu, sí? Començarem amb la cavaleta, però ho farem amb les dues. Sí, començarem primer a poc a poc. I donem la volta, sí? Bé, doncs ara farem el mateix, sí, però amb la cama esquerra. La que fa l'altre serà la cama esquerra, sí? El mateix. I aquí anem a la volta. El mateix, però amb la cama esquerra. Vale, doncs ara el que realitzarem serà de forma ràpida, sí? Aquesta banda ho farem amb la dreta, serà que la dreta de la dreta. Quan arribem aquí, faré una volta i ho farà la cama esquerra, sí? Per fer-ho més àgil i més ràpid. Com podeu veure, el material ara que farem servir són rotllos de paper, en aquest cas són 6. I el farem servir per fer salts amb coordinació de braç i peu-cama. Primer farem poc a poc, sí, el que hem de fer sobretot és, quan aixequem la cama, fer la coordinació amb el braç també. Per tant, aixequem així, el braç aquest aixecat, així, aquest aixecat, sí. Primer farem poc a poc perquè ens surt. Vale, ara ho realitzarem d'una forma ràpida, sí? I aquí anem a l'altre. Bueno, nois i noies, venim per acabar la sessió. Espero que us hagi agradat i sobretot espero que milloreu i practiqueu la vostra coordinació, que us servirà en el futbol.